Benvinguts a l'episodi, ja no sé quin és, però és el tercer dia, la tarda del tercer dia, tenim l'hotel allà. I ara intentaré comprar el sopar i donar un volt per aquí aquests pobles. A veure si tenim sort i la botiga està oberta, perquè si no, no sé pas on aniré a comprar. Espero que estigui obert. Vale, el tenim aquí davant, diuen que està obert, no, està tancat. Està tancat, què puc fer? Una mica cap a dalt les muntanyes i després baixarem i així no farà tanta fred. En el moment si fa fred baixaré, són 13 minuts, així que res, a fer curves. Com estem aquí? Hòstia! Això està guapíssim. Si el supermercat hagués estat obert, ara estaria decidint entre un sàndwich o una hamburguesa, tu. I aquí estic ara, tu. Vés-te en el teu carril, tio. I aquest cotxe aquí què, tio? Estàs dient, tio. Sembla que ja hem arribat. I, hòstia, fa molta fred, I aquí amb això... Ara tinc mal de coll. Aparcar. Anem a visitar el poble. Anem a visitar una mica aquest poble. Deixaré el nom per aquí perquè no me'n recordo. I res, a fer 4 fotos i a veure com és. Ara estic aquí al riu que travessa el poble. Marxem ja, que se'n va la llum. I no sé si tindré temps d'anar a l'altre poble. Segurament no, perquè ja no tindré llum. Però bueno, m'intentaré d'anar-hi. Aquí al final tampoc era tan maco com semblava. O sigui, és maco, però fotogràficament no tant. I a més és el que dic, que no hi ha llum i... Bueno. Tirem ja cap a baix, fa molta fred. Marxem ja d'aquest poble i a veure si tinc temps i encara hi ha llum per al següent. Vale, m'he trobat a trobar amb el cotxe aquest superguapo que hi havia abans parat. Dios, que guapo. Hòstia, el radi de Sir crec que no el té gaire bé, no? Ja estic a baix un altre cop. Aquí per almenys la temperatura s'està millor i el sol sembla que de moment es manté una mica. Aquest episodi s'acaba per aquí. No és tard, però estic molt cansat i demà em tinc que aixecar aviat per marxar aviat. S'acaba aquí l'episodi, no sé ni quin episodi és ja. És el tercer dia, demà serà el quart i doncs res. Adeu.